Tothom té que ser conscient de la realitat de la societat, del que ens trobem al carrer i el que ens estem trobant i els darrers dies en fan arribar i algun fet ha sortit en premsa, és actuacions de Mossos que en el moment que van surten 10, 15, 20 persones fins a 100, et comencen a provocar, et comencen a dir absolutament de tot, et comencen a dir assassins, t'estan filmant 50 mòbils a veure què fas, en el moment que facis alguna cosa és quan comença la gravació, evidentment, i això, en un moment en el qual la policia està tan tocada moralment amb tot el que està passant, doncs jo crec que això hem de ser conscients de que afecta a tothom. Hi ha una actitud que ells justifiquen en que el Raval és molt violent. Hi ha una actitud prepotent i arrogant, d'entrada. Hi ha una actitud eh, extrema en qualsevol intervenció que es dona sobre població immigrant, la forma de preguntar, de demanar... O sigui, això és el dia a dia de, del Raval. Ja ningú s'estranya perquè és la costum. Eh, I després, eh, quan qualsevol persona posa la més mínima, mm, no sé com dir-ho, oposició, o si sigui, intervenció manifesta un descontent, aleshores eh, el canvia radicalment. Aleshores ja ets sospitós, o sigui, hi ha resistència a l'autoritat. Nosaltres entenem que parlar de resistència quan reclames eh, actituds respectuoses no té cap sentit. Això s'ha anat de la mà des de fa temps i entenem que el del Juan Andrés eh, forma part d'aquesta actitud. Aquestes dues visions, del tot contraposades, són les dues cares del que està passant després de la mort de Juan Andrés Benítez. El jutjat d'instrucció número 20 ha imputat els vuit Mossos que van participar en la detenció de Benítez per delictes contra el dret a la vida dins de la causa general oberta per homicidi. Els agents també han estat apartats del servei i suspesos de salari. La polèmica i visions del tot diferents entre el cos policial, la investigació en curs, els vídeos que s'han fet públics i els diferents testimonis són evidents. A més de la imputació, i tal com ja vam informar a IDEM TV, les diferents entitats veïnals, LGTB i de lluita contra la SIDA, han denunciat públicament els fets, així com promouen una denúncia per serofòbia a partir del comunicat del Sindicat de Policia de Catalunya. El que fa és posar en coneixement doncs per part de del sindicat de policia de Catalunya, de dades que afecten a la, a la importanta la intimitat de la persona, doncs que havia mort, no? Uh, que era en aquest cas el seu estat serològic. Uh, considerem que aquestes dades que és un tema molt preocupant, perquè aquestes dades només poden haver estat estretes doncs a, a través doncs de de, de l'hospital o uh, a través doncs de uh, informes mèdic forenses que es van fer. Uh, per tant, considerem que s'ha incorregut en delictes de revelació de secrets d'informació oficial, el que correspon a l'article 417 del Codi Penal, també com a uh, secrets que afecten la intimitat de les persones, que faré referència als articles 197 i 200 del Codi Penal, i també d'actuacions judicials a l'article 466 del Codi Penal. Per tant, pensem uh, fer una denúncia en paral·lel al fiscal, perquè actua d'ofici, i també a l'autoritat de protecció de dades perquè creiem que s'han vulnerat drets fonamentals en aquest cas de uh, la persona morta de Juan Andrés Benítez. Les entitats LGTB van impulsar una denúncia a la Síndica de Greuges de Barcelona i la demanda d'assessament del director dels Mossos d'Esquadra, Manel Prat, per part del Consell Municipal LGTB de Barcelona amb la imputació dels agents, ara s'ha fet un pas endavant i està estudiant tirar endavant una acusació popular. De aquí a molt poc estem esperant que l'acció popular que entre, entre diverses associacions se es sent impulsant per una defensa que farem al voltant de la defensa de la vulneració dels drets humans valen quan estigui ja absolutament formalitzada i puguem dir doncs, que ja entrem a la causa, doncs farem pública doncs, l'associació que hi ha i, i l'advocada que hi ha, etc. Però sí que volíem deixar constància doncs, que això està en tràmit i per una qüestió eh, absolutament tècnica doncs, estem esperant que això sigui ja oficial. La jutgessa ha reconegut que la mort de Juan Andrés es va produir de forma violenta a partir dels cops rebuts, especialment al CAP, segons recull l'autòpsia i l'informe de la Policia Nacional Espanyola. Els Mossos imputats hauran de respondre també per l'intent de desaparició de proves i les amenaces als testimonis. El dret a la vida de Juan Andrés Benítez, el nostre company Juan Andrés Benítez, com sabeu, ell era soci de Cegal, una associació de defensa dels drets dels empresaris del, del Gai i Xample, amb el que estaven en diverses eh, plataformes, com el Consell Nacional i el Consell Municipal. Eh, eh, la de coaccions, sabeu que la policia va coaccionar els veïns, això s'explicarà en un altre moment de la roda de premsa, obstrucció la de la justícia, com va ser lo de, eh, lo de tapar la taca de sang que hi havia, i contra la seva integritat moral, que la traducció d'integritat moral són tortures i maltractaments per part dels Mossos. Els fets que van produir la mort de Juan Andrés Benítez no són els únics denunciats. Ja el passat 28 de juny es va denunciar la batuda policial a la bata de Botiner, fets que el Departament d'Interior no ha investigat. El periodista Bertran Cazorla va ser detingut i va presentar una querella contra els Mossos que ha estat acceptada, amb el resultat de tres Mossos acusats d'un delicte contra la integritat moral i una falta de lesions. Les accions de suport i record a Juan Andrés són moltes i les peticions de dimissió o cessament de Manel Prat com a director de la policia, la depuració del cos i de responsabilitats, una demanda amb un ampli suport.